Facebook. Vale. Ahora me la preparaba yo. Ah, te la preparava. Mira, míralo. O en 3D. Això què es fa? Tu bé. Tot retratat. Maricín. Falta flash, espera, no sé què. Paquita. Alhora no tinc fumar, però bé. Ha marxat. ¿Me vais a ir? Sí. Yo estoy con... Tomàs, que mires al revés. Tú ya tienes pareja y yo no quiero. Va a la una, a les dues i és igual. Tratar. Va. No vol de cap manera, Joan. Ara millor. Us passaré vosaltres, ja... tot sol. 60 detrás. Los 60 sobre todo, ¿eh? Va, a una, a les dues i a les tres.